Roses que amaguen secrets, llibres que xiuxiuegen desitjos i sexe. Sexe que s'ha pintat, esculpit i representat al llarg de la història, sovint amagat, sovint censurat, però sempre present. Amb el nostre convidat d'avui us proposem un Sant Jordi diferent. Ens endinsarem en racons de l'art que han sabut parlar de plaer i diversitat abans que ningú gosés fer-ho. Des de murals que només els ulls curiosos podien descobrir, fins a pintures que haurien escandalitzat més d'un. Agafeu les roses, obriu els llibres i prepareu-vos per descobrir no només un art ple de sexe, sinó també per endinsar-nos en tot allò que la història ha somiat en secret. Avui carrem per Sant Jordi. Comencem. I ara sóc addicte al clímax, em sento atret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilla tots follant. I és que ara depèn del clímax, estic viciat a tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi del món, que arribi ja. Nosaltres, Carremcat. Ja, no? Laura, què tal? Roger, Com? molt bé. Mira, m'he posat aquesta samarreta de Florades perquè estem per Sant Jordi Molt bé, i pensat Molt bé. que tocava... No és vermella, però és de ros, és de flors. No, però molt bé. Què fas amb una samarreta del Barça? M'agrada que m'ho preguntis, perquè aquesta samarreta me la va regalar el meu amic David, que és culer, que està casat amb la meva millor amiga, que és l'Anna, que és molt madridista. Ah, O sigui que és allò ens fantàstic. diu un petó a tots dos i gràcies per la samarreta. I me l'he posada perquè dic, bueno, Sant Jordi, Catalunya, no? Cert. Soc del Barça, o sigui, a mi el futbol m'és igual. Per això t'ho preguntava, que m'ha no, sorprès, Però m'agrada pel que representa. Avui que és Sant Jordi, doncs... perquè és la de ja la senyera. Sí. Molt bé, Molt bé. molt bé. O sigui, anem Sí. perfectes pel dia que és. Molt bé. Què? De què parlem avui? Avui, doncs, espera't un moment, perquè cada cop m'ho poseu més difícil. Quin és el terme avui? El terme d'avui és Kandam. Val, és un terme patrocinat sempre pels nostres amics de Crea Hogar i que trobareu al nostre llibre Carda en català, ja disponible a les llibreries. Un aclariment, Kandam Sí. no és català. No ho és? No. I m'agrada que ho diguis. Què és? Abans de dir què és Camdam, mirem algunes alternatives en català a aquest terme en anglès. Estàs? Sí. Em sembla bé, juguem. Sí, Va. per exemple, el primer, got de llet. Em sembla ja sé per on va. Lleteraferit. Molt bo aquest, Lleteraferit. Molt bé. Lletminer, també. Sí. Està bé. Meuca lletera, jo crec que aquest dona moltes pistes. És molt explícit, no? I aquest m'agrada molt, tot i que no és normatiu, òbviament, però papalefa, o sigui, m'encanta. Es pot intuir per on van. Gràcies als nostres seguidors que es van inventar tots aquests termes. El Camp d'Am, doncs, aquí tenim una definició que la trobareu al llibre, és molt llarga, bàsicament és un abocador humà. O sigui, tu ets un abocador humà, a tu per tots els orificis t'entra tot el semen agut i per bé, i tu allà ets feliç. Això és un Camp d'Am. Què et sembla? Em sembla molt... No sé si anava a dir millor no pet. No, digue-ho. No, em sembla molt blanc tot. Sí, molt blanc, efectivament. Abans de presentar el nostre convidat d'avui, quina és l'enquesta que vam presentar per aquest capítol? Doncs vam preguntar als nostres seguidors quin seria el millor regal de Sant Jordi per a qui li interessa tant l'art com la sexualitat. Molt interessant. Els resultats van ser, amb un 42%, l'opció més votada, un llibre d'il·lustracions eròtiques medievals. Després, amb un 31%, una visita guiada a un lloc sagrat amb final feliç. M'agrada això. Això ens agrada? I per últim, amb un 27%, un manual de terminologia sexual antiga. Notem-ho. Sí. Existeix? Segurament. Home, em van parlar de la primera temporada, l'Especulum Malfoder. Te'n recordes? Ens donaria per fer un altre llibre? Ben vist, Ben vist. Molt bé, molt bé. Què et sembla si presentem el convidat d'avui? Presentem-lo. Va, vinga, va. Avui ens acompanya en Joan Pau Hinarejos. Qui és? El coneixeu, seguríssim. És periodista, divulgador de romànic català. Home, Segur que sí. Guardonat amb la menció especial dels Premis Sàpiens 2023 en la categoria de millor iniciativa de divulgació dels països catalans. I autor del llibre Amb ulls de romànic. Que el tenim aquí. Hola, Pau. Què tal? Com esteu? Molt bé. Gràcies per convidar-me. No, gràcies a tu per venir.
Què ens portes avui? Mira, porta senyera i creu de Sant Jordi, perquè clar, hem de recordar que la creu de Sant Jordi forma part de l'escut del Barça. Sí. I té els seus orígens molt medievals, sobretot a partir de l'any 1000, és quan aquest antic màrtir es converteix en un sant heroic a bona part de l'Europa occidental. O sigui que, mira, jo poso la falca. Molt ben Començar. m'agrada, molt bé. Què ens portes avui? I avui aprendrem molt, eh? Sí. Què aprendrem avui? Explica'ns així. Doncs mira, farem una mica de triple salt mortal, perquè l'art romànic és un art medieval occidental, cristià, i habitualment no ens l'imaginem com un art sexual o eròtic, però em veu fer aquesta proposta, dic, home, per què no? De buscar doncs, la temàtica sexual en aquest art medieval, que hi és, moltes vegades d'una manera latent, de vegades en forma d'acusatòria, com a prohibició. Per tant, també està, en certa manera, com a tema reprimit. I hi ha molts estudis molt interessants que els podrem citar sobre el perquè, per exemple, de moltes petites escultures sexuals molt i molt explícites que realment criden l'atenció que podem trobar en algunes esglésies. Això ens interessa molt, oi, Laura? Sí, i a més, ara estava pensant, estem parlant de fa molts anys. O sigui, era molt explícit fa molts anys. Ara seria tan explícit si féssim un art com el del romànic? O sigui, crec que hi hauria potser més censura, pot ser? Segurament, Evidentment no es pot dir taxativament i seria un exercici de presentisme fer-ho, però sí que està molt estudiat que en l'edat mitjana, l'edat medieval, també fins i tot, si ens imaginem com era la pràctica del sexe antropològicament en aquella època, el que sabem pels estudis, diguéssim que hi havia menys tabús en cert aspecte que no pas ara. I també en l'art religiós. Jo crec que, responent a la teva pregunta, si avui com se segueix fent art religiós i figuració, difícilment trobaríem algunes escenes d'un primitivisme i a vegades d'una ambigüitat que podem trobar en l'art romànic o en l'art gòtic, on hi ha temes sagrats, evidentment, i són els protagonistes, Crist, la Mare de Déu, els sants, però també, tant relacionats amb personatges benèvols com també amb pecadors, amb prostitutes, etc., també hi ha aquest corrent més subterrani de temes sexuals que estaven com més normalitzats en certa manera. Hi ha molta quantitat de material, perquè ara ho veurem, però Déu-n'hi-do, has portat moltes coses, o sigui, ho veurem. És que dona molt d'estil romànic, Sí, amb aquest aspecte sexual també. Sí, fins i tot en aquest aspecte. Va, doncs comencem, si et sembla bé. Ens comencem per l'origen del món, no? Hi ha un quadre que a mi m'agrada molt, que no és del romànic, però potser us sona, L'origen del món, de Gustave Courbet, que és una vagina vista en un primeríssim primer pla. És aquest que Potser us no- l'ensenyo. No és el primer, però us ho volia explicar una mica com a punt de partida, perquè, evidentment, els genitals femenins en moltíssimes mitologies i religions, no?, són aquest símbol dels inicis. Quin seria l'equivalent en el romànic? Doncs sí, efectivament, les escenes d'Adam i Eva. És aquest cavall. El Gènesi, en aquest cas, aquesta escena preciosa, amb aquest aire primitiu que té la pintura romànica, del frontal de Sagàs, dels laterals de Sagàs. Què ens crida l'atenció aquí? Des del punt de vista de la sexualitat en l'art medieval, què és allò que es tapen, en aquest cas? Els genitals. Els genitals, no? Això ho veiem en tota la història de l'art, no? És la típica imatge d'Adam i Eva Amb una fulla. amb una fulla, no? I clar, aquí ve un tema molt curiós, que m'agrada molt comentar-lo, envoltat com estic de fruites, i és això famós de la fruita prohibida, no? Perquè quina és la fruita prohibida? La poma. Sempre ens han dit que la poma moltes vegades s'ha pintat com la poma, especialment a partir del Renaixement, però bé, molts estudis bíblics i de la cultura judeocristiana ens apunten, que això pot tenir la seva gràcia, que possiblement era una figa. Per tant, atenció, perquè les connotacions que venen aquí són molt més interessants. Tenint en compte el lloc del món on se suposa que succeeix aquest mite, al Pròxim Orient, i les connotacions que té, també les fulles amb les que es tapen aquests personatges. No són de pomera? Exacte, són de figuera, generalment. Per tant, home, aquí Com és això? 2 i 2 són 4, no? Si la fulla amb la que et tapes és de figuera, probablement has agafat una figa d'allà on no tocava. Clar, aquestes connotacions de la figa van anar desapareixent més aviat en favor de la poma. Per què? Però per què? Doncs perquè és una fruita més vistosa, més lluent, té aquest color vermell, és a dir, per raons plàstiques de màrqueting, diríem avui, no? Queda millor en els quadres i possiblement, això ja he escollit a meva, no té tantes connotacions sexuals com sabem que té la figa molt associada als genitals femenins. Al cony no li diem poma. No sé, jo diria que no surten. Aquest sinònima del llibre no em sembla. I diria que en altres llengües, fins i tot, no? Em sembla que en italià també es fa referència a la figa, no? Aquesta analogia d'aquest fruit amb... I existeix alguna, o saps si existeix alguna pintura on hi hagi
sortir una figa. Bé, de fet, en l'art medieval no hi ha explícitament pomes. En principi, això no ens podríem atrevir a dir-li poma, sí, és de color vermellós, però tenim altres exemples que podem anar veient, on, per cert, estan envoltats de formes que semblen bolets, que això també és molt divertit, no? Com Adam i Eva, doncs, en aquestes pintures d'Osur mort, en aquest cas és la còpia que es va fer al segle XX, a vegades apareixen, també ho veiem en el romànic francès, envoltat d'unes vegetacions fantasioses, típic del romànic, que s'inventin la natura, perquè no els interessa fer un retrat fidel, sinó una imatge molt mental, no? Molt doctrinal. Doncs bé, també s'han escrit estudis, vés a saber fins a quin punt rigorosos, sobre si està relacionat el bolet al·lucinogen amb l'experiència aquesta del pecat original i de la sexualitat. Bé, jo aquí ho deixo perquè hi aneu pensant si això podrien ser bolets o, com diuen altres, poden ser representacions primitives de pins, no? Amb aquesta forma de caputxa. Clar, com que l'art romànic és tan abstracte, costa... Et compro... A tu t'agrada el Home, t'agrada la història. costa veure aquí un pi, però un bolet sí que el veig, sí. Clar, tu imagina't, si ara ens traslladem als artistes moderns, la gràcia que et dona que se't suggereixi que Adam li va menjar la figa a Eva, que és el que d'alguna manera està estudiant, no? Que podria ser aquesta altra fruita. Doncs bé, això ja ho veiem més aviat en pintures més modernes del segle XIX, del segle XX, de l'època del simbolisme, no? Per exemple, aquesta imatge realment ja molt eròtica, no? Entre Adam i Eva. Un incís, perdona que et talli, però és que poma està inclòs com a sinònim de xona al nostre llibre. Mira, per tant, què em dius ara? Sí. Ha quedat fatal, Hòstia. Doncs ara Fatal. es desmenteix tot el que hem dit. Doncs afegim una nova fruita per anomenar els genitals femenins. Mira, la poma també. Sí, sí. Però ens agrada més figa. Sí, ja veieu, com en l'art modern és molt explícit que el pecat original d'alguna manera té a veure amb el sexe, no? Com està molt impregnat en la cultura judeocristiana, i en la següent imatge... Tinc moltes ganes d'ensenyar. És que aquesta és molt maca, Jo la trobo elegant, fins i tot. Sí. És d'un gravador txec del segle XX, i aquí ja és explícitament, doncs, això, Adam menjant la figa a Eva. O la poma. O la poma, amb tots els ressons que això té, no?, del propi relat, no?, de quin fruit podria haver estat el famós fruit prohibit, no? Doncs fixeu-vos que aquí poca imaginació i És superexplícit, aquest. un angle ben bonic. M'agrada. Aquí deixem aquest Adam i Eva, que ja són del segle XX, però evidentment doncs, ens ve de totes aquestes arrels de l'art medieval, on ja Adam i Eva estan representats com a símbols del pecat original. I què us sembla si us dic que ja no Adam i Eva, que els associem això al pecat original, a la luxúria, sinó figures també santes, ni més ni menys que la Mare de Déu, Puc creure. és a dir, a vegades se la representa Veiem-ho. amb algunes connotacions relacionades amb la seva, no sé si dir-ne sexualitat. Clar, és un personatge a qui se li atribueix la virginitat perpètua, etc. Per què us ensenyo aquesta imatge, que és de Sorpe, que la podeu trobar al Museu Nacional d'Art de Catalunya? Fixeu-vos que li està entrant per l'orella a la Mare de Déu, el colom de l'Esperit Sant. Sí. Aproximant a l'orella de Maria. És ben curiós, i això apareix en moltes obres de l'art medieval, i segons alguns autors, de fet, ens ve d'una teoria ja molt antiga, de l'edat mitjana, de la conceptio per aurem. És a dir, la idea, segons la qual, molt boja, ja us ho dic ara, i no me la invento jo pas ara, segons la qual la Mare de Déu hauria estat fecundada a través de l'orella, per l'escolta de la paraula. No fos cas que entrés... Tota la paraula... que entrés el colom per la figa, Sí, Per la poma. ja seria una complicació excessiva. potser massa gore. Fixeu-vos que acaba sent grotesc, una mica divertit, aquests debats bizantins que en diem a vegades, que es diuen així perquè era del que es parlava a Bizanci, a Constantinople, els teòlegs, no?, que discutien, també es diu a vegades, el sexe dels àngels, precisament, no? D'aquestes coses perquè tot els hi quadrés. I clar, a veure, com ho fem perquè una dona queda embarassada però és verge? Doncs mira, direm que, basant-nos en uns evangelis apòcrifs que existeixen, tan bon punt l'àngel li anuncia la paraula de Déu i li diu que serà mare, pam! La paraula a través de l'orella, hi ha un text molt explícit apòcrif que diu que en aquell moment a través de l'orella va quedar fecundada, clar. Perquè li va anunciar. Evidentment, això llegit Un colom que parla... amb orelles nostres d'avui, això ja és una fumada absoluta. Però Els bolets, eren bolets. vés a saber si eren bolets, però tenim alguns indicis que molts autors interpreten en aquesta clau de la concepció a través de l'orella, com aquest estat de Sorpe, del romànic català, i clar, això va evolucionant al llarg dels segles en representacions una mica més explícites i més divertides. Un munt en tenim a França o a Castella, al llarg del romànic. Per exemple, aquesta que veurem ara, de França, on tenim, fixeu-vos, és que això,
és Déu Pare, a dalt de tot, bufant a través d'una trompa molt llarga, d'una mena de canya infinita, un tub que va parar, fixa't on va parar, a l'orella de Maria, que habitualment aquesta Maria que escolta i que és fecundada per l'orella està llegint, perquè qui llegeix escolta, i aquesta figura de Maria docta, curiosament, és la que està molt receptiva, en aquest cas, a ser fecundada a través de l'orella. Per tant, fixeu-vos com li bufa directament a través de l'orella per fecundar-la. Jo us deixo aquí les imatges i vosaltres feu les interpretacions. Parlem-ne totalment, I en tenim altres exemples, també molt divertits, en aquest cas de l'art de Castella, on veiem que el nen Jesús, és divertidíssim això als meus nebots els encantaria, baixa per un tobogan celestial, allò, fixeu-vos en aquest raig de llum que va parar també de nou a l'orella de la Mare de Déu, aquesta mena d'arc de Sant Martí, per on va lliscant aquest nadó i entrant directament cap a aquest conducte, se suposa que sagrat, per no fer referència a altres orificis, que seria l'oïda de la Mare de Déu. Molt bé. Què et sembla? Ara, una pregunta. No hi ha cap pràctica sexual... Per l'orella? Segur. És que, clar, no sé... La temporada anterior la gent estava molt insistent amb el tema del malic. Amb l'orella no tant, potser, però ara escriviu-nos alguna cosa i aviam si tenim des de l'orella. El malic és molt relacionat amb Adam i Eva, també, no? És aquest serial també inicial. També s'anomena, per cert, la nou dels homes, suposo que ho sabeu, em sembla que es diu la nou d'Adam o alguna cosa així, no? El fruit d'Adam, no? Que també és, d'alguna manera, aquest fruit primitiu, en aquest cas, relacionat amb l'anatomia masculina. Doncs mira, us volia parlar també, ja no només la Mare de Déu, hi ha santes, per exemple, una de la qual ens n'oblidem sempre. Per què? Perquè la celebrem el dia de Nadal. I clar, si et toca fer anys, diguéssim, això és com el típic familiar, no?, que fa anys per Reis o per Nadal o per Sant Jordi, que ningú se'n recorda d'ell, doncs ens n'oblidem. I en canvi la commemorem el 25 de desembre, aquesta santa que és Santa Eugènia de Roma. És una santa dels primers segles del cristianisme que té una representació molt xocant, no?, vista avui en dia. Una de les imatges que es destaca de la seva vida de santa és aquest striptease virtuós. És a dir, hi ha un moment que ella s'ha de demostrar, s'ha de descobrir com a dona. Costa d'entendre, perquè en el romànic ja veieu que els pits moltes vegades semblen de tot menys pits, Semblen... I no tampoc sembla dona. Exacte. Aquí ve una mica l'intríngulis de la història, perquè aquesta santa, diguéssim que se la volien forçar a un matrimoni que ella no volia, i llavors va fugir de casa i es va disfressar d'home per viure com a home. Això ens vol sonar una mica, de molts relats del folklore, no sé, Mulan, la pel·lícula de Disney, ve d'un relat sobre això, no? Hi ha moltes històries d'aquestes, que avui en dia doncs, també se'n fan moltes relectures en clau de gènere, no?, de dones que, per poder prosperar, han de fer veure que són homes, fins i tot a vegades en clau de comèdia, en el cinema. Bé, Santa Eugènia se'n va a un monestir d'homes, per això la veiem amb la tonsura, que és aquest pentinat típic, aquesta calva dels monjos, i cuidant una dona que es diu Melància, una aristòcrata. Aquesta dona es veu que intenta seduir el suposat monjo, aquest Eugeni, i ell, doncs no, rebutja les insinuacions. Què passa? Que la dona, segons aquesta hagiografia ressentida, l'acusa de violació, d'haver-se propassat amb ella. Veieu aquí el col·laborador espectacular. Doncs mira, Santa Eugènia, el personatge suposadament històric seria del segle III, però les vides de sants evolucionen d'una manera que no us podeu imaginar al llarg, sobretot de l'edat mitjana, al segle XIII, és quan hi ha les compilacions. Text per una... És un text espectacular. Sobre taula. Clar, ella l'acusen de ser un home violador, és una dona, recordem-ho, és una dona cristiana, i per tant va a judici, i què fa per demostrar, de la manera més expeditiva de demostrar que no és un home? Patapam, no? Ensenyo els pits. Mira que bé. D'aquesta manera rara que tenen els artistes del romànic, que ja sabem que sembla que està pint els ulls davant de la realitat, no? I fan aquestes anatomies excèntriques, aquests pits que poden semblar embuts, que poden semblar campanetes, no? Doncs veiem algunes escenes, per exemple, d'aquesta Santa Eugènia destapant-se els pits. Altres dones que, per exemple, també ensenyen els pits, que, per cert, està estudiat que era una manera, per exemple, d'acabar amb conflictes. Quan hi havia discussions en el món antic i medieval, aquesta aparició de la mare i de la sina femenina, dels pits, era una manera de dir, pareu, aquí que acabi la guerra dels homes, i aquí s'ha acabat la història. Molt contemporani, no, també? Jo crec que més d'un home ha fet algun cop. En clau de parella, no? Sí. Mira això i calla. Sí, és prou. Doncs fixa't en quin context més
allunyat absolutament la matança dels innocents als evangelis, no? Que és aquell moment en què el rei Herodes, que ja sabem que no li agradaven gaire els nens, precisament, fa matar tots els nens petits de Betlem perquè no sorgeixi un rei rival, no? El Messies. Doncs és en aquestes escenes on a vegades apareix Raquel, que és la matriarca del poble d'Israel, és la dona de Jacob, i té aquesta particularitat, en aquest cas com a Eugènia, que ensenya els pits, en aquest cas es trenca el pit en senyal de dol, d'aflicció, no? D'alguna manera, mostrant aquesta pena per la dissort que acompanya els seus fills. Per tant, aquest despullament, aquest striptease, fixeu-vos si en té, de lectures en l'art medieval. I, per descomptat, podem parlar ja de les figures que potser tenim més al cap relacionades amb el nu en l'art medieval, que és tot allò relacionat amb el pecat, amb la luxúria, amb la lascívia, que de vegades és curiós que de tant dir que això està prohibit, de vegades ho posaven molt en la imaginació dels monjos, I d'això es queixen, precisament, molts intel·lectuals del segle XII, XIII, com Sant Bernat, que diu, escolta'm, se us estan anant de les mans. Què vol dir aquests claustres que esteu fent plens de marranades i de formes animals i de mitologia? A veure, tornem a l'austeritat i tornem a... Deixem de representar. Per tant, aquesta tensió entre representar o no representar, particularment temes com el sexe, va estar molt present en aquest debat medieval. I, per exemple, una de les figures que era molt representada amb pits, sexuada, per tant, eren les sirenes, que és una figura que ens ve de la mitologia grecoromana i que apareix també en el món del romànic, en aquesta meravellosa biga de Tost que podeu trobar al Museu de Vic. Fixeu-vos de nou, els pits absolutament inventats, que són, no sé, com campanes, una cosa molt estranya. En canvi, la figura, bé, per mi té la seva bellesa, no? No deixa de ser com una espècie de segell, com una espècie de logotip, no? Amb aquesta imatge de la sirena que s'agafa la cua, moltes vegades són dues cues les que s'agafa, com veiem en el logotip de Starbucks, que pot dir que no es poden dir marques, no? Però que té aquesta iconografia, i aquí, en canvi, és una sola cua que ajuda a tancar aquest cercle. La veiem davant d'aquest homenet, pobre, que dius, hòstia... Una mica desproporcionat. Sí. Sembla que la plasmació d'aquella idea és que penses en l'entrecuix, no? No sé, i totes les seves variants que podeu trobar. Perquè això són potes. Clar, és un cap amb potes, no? Un cap? Clar, li podríem donar aquesta interpretació. Això és una grilla, això és un ésser mitològic doncs que té aquesta mena de deformitat, per dir-ho així, no? Que és un cap amb potes, per tant, sí, jo li faig aquest afegitó, no? Que segurament, doncs, no sé, els genitals deu ser l'equivalent del centre del seu cos o del cor, del cervell. Allò és que el sexe està aquí. Està aquí, està al cap. Perfecte. I és molt curiós i molt divertit. A la Biga de Tost en podeu trobar molts exemples de com aquests personatges s'organitzen per dualitats, per dicotomies, no? Aquí tenim la sirena, que segurament està representant la luxúria, la tentació, la seducció, i aquesta grilla que s'interpreta doncs, com aquesta mena d'innocència o d'un pobre home seduït per aquestes forces malvades de l'etern femení. Pobre home, Que jo m'havia apuntat en algun moment a recomanar-vos, per si no l'havíeu llegit, el llibre dels homes fatals, de l'Elisenda Julibert, que és una meravella, que no té res a veure amb art. Bé, sí que té a veure perquè parla d'exemples de la història de l'art, i tenint en compte tota la llau que tenim de casos mediàtics d'agressors sexuals, malauradament, doncs parla de com l'art, per exemple, ha construït conscientment aquestes imatges exagerades de dones fatals, que poden ser sirenes en l'art medieval o en el segle XIX, vampiresses, m'és igual, no? Que són producte directament de la fantasia masculina, no? I que són una manera de crear el teu propi fantasma, no? D'una profecia autocomplerta. No, és que, clar, són molt poderoses, ens enganyen, ens manipulen. Doncs bé, tot això ho trobem ja en l'art medieval, amb aquestes figures de la luxúria, de les sirenes personificades, per sorpresa de ningú, com a dones, no? Tots aquests pecats. Hem apuntat el títol del llibre, oi? Perfecte. Homes fatals de Elisenda Julibert a mi em va agradar moltíssim. Molt bé. I a més, diria que la portada recull un quadre de Susana i els vells, que és un tema bíblic i sexual. Era una donzella de l'Antic Testament, casta, se suposa, doncs que en un moment de bany ella estava despullada i hi ha uns vells que l'estan espiant, no? Uns vells que l'estan espiant. Com ella es nega les seves insinuacions, aleshores l'acusen, tornem una mica amb els colabrons d'abans, l'acusen a ella de ser prostituta, tal i qual. No? Per tant, l'art, fixeu-vos, l'ha convertit en una figura casta i que no cedeix, no? A aquestes insinuacions dels homes, però els artistes el que fan és una cosa molt divertida i que haureu vist segurament, i és aprofitar aquestes temàtiques, aquestes escletxes,
no? Com que ens ho permet el guió, perquè això ho diu la Bíblia, doncs home, aprofitarem i farem una noia on ens recreem en la seva anatomia, en els seus pits, en els seus malucs, a més aquesta escena del bany, tan recreada en la ficció, perquè siguin allò pintures que siguin molt eròtiques. Ho veiem també a Sant Sebastià, no? Icona, que s'ha convertit en icona gay, no? Per exemple, que era un sant doncs, a qui van lligar un pal, no? I li van començar a clavar fletxes i fletxes. Doncs bé, el pretext de la seva postura, no? Aquesta postura lligada, ha fet que li podem donar aquesta lectura d'un cert sadomasoquisme, no? D'una contemplació del cos masculí, no? I d'aquí que els artistes trobin aquests permisos, escletxes, no? Aquests pretextos bíblics per colar d'alguna manera aquesta libido i aquesta energia sexual que, evidentment, està present en tota la història de l'art. A mi m'explota bastant el cap. O sigui, estem parlant de sexualitat i Bíblia, església... Oh, i tant. Ui, és que la Bíblia és plena. Jo us recomano una cosa que no sé si us esperàveu sentir, que llegiu la Bíblia per molts motius. La carrera... Ens ho diuen sempre, ja. Jo l'he llegida. O sigui, la vaig llegir fa anys, però l'he llegida. Molt interessant. Doncs no sé si recordars, per exemple, el Càntic dels Càntics. És un poema que s'estudia en literatura universal, que és bàsicament eròtic. És a dir, després se li han fet moltes lectures en clau teològica, però és un poema eròtic, per cert, preciós, de les aventures d'amor entre el rei Salomó i una amant morena que es diu la Sulamita, que diu, soc negra però bonica, i aquestes escenes que es produeixen en un món pastoral, a l'hort, no? Amb un munt de metàfores sexuals, moltíssimes, sobre els pits, sobre els genitals, i això és a la Bíblia. Molta gent li pot sorprendre. I, evidentment, us podeu imaginar que està plena d'incestos, adulteris, de tota mena. Sodoma i Gomorra... Sodoma i Gomorra, no? El sexe com a càstig, però també, a vegades, com a prova glorificant, és a dir, tenim el rei David, que és una figura central de la cultura judeocristiana, el gran rei, no? el de l'estrella del rei David, el símbol dels jueus, doncs que comença la seva vida sentimental d'una manera totalment, absolutament atropellada, no? Amb els adulteris que té, la relació que té adúltera amb Batsabé, no? Amb qui s'acaba casant. Però en fi, hi ha una diversitat de relacions en la Bíblia que us en faríeu creus realment, sobretot a l'Antic Testament, que és especialment divers escrit en tota mena d'històries. Per homes religiosos. Sí, suposem que per homes, no sabem, tampoc sabem... No és el que sempre s'ha dit. Del cert, però també tenim el cas de la història de l'art, no? Que coneixem pocs artistes anteriors al Renaixement, que és quan comença a aparèixer l'autoria, i en canvi sí que a l'edat mitjana hi ha algunes dones que afirmen, i per exemple, a Catalunya tenim el Beatus de Girona, que és un llibre fabulós sobre l'Apocalipsi, un llibre il·lustrat, que és un dels primers llibres, jo crec, occidentals, o fins i tot obres d'art signats per una dona, que signava com a En o Ende. Se suposa que era una monja, però tampoc està clar, podria ser una laica. Mala religió, sí, clar, és que m'explota el cap. Per tant, vés a saber quantes dones artistes hi podria haver que no han passat a la posteritat, però sí que en tenim, i en el cas de Catalunya, per exemple, de moltes peces tèxtils, moltes peces brodats, dels quals a Catalunya en tenim exemples meravellosos, que són obres mestres, com el brodat de la creació de Girona. No pas aquest, però sí d'altres menors, s'atribueixen a dones, no? Estan signats per dones com Elisaba, i, per tant, suposem que per la relació de moltes dones, doncs això amb l'art de filar, podria ser que és per aquí on s'hagin colat alguns d'aquests noms de dones. Us he de tallar perquè ens queden 5 minuts. Ostres! Què us sembla si passem directament al sant grial vaginal? Vinga, va. Sí. Mira, jo us puc explicar una cosa d'això. Clar, el sant grial... És que ens peta el cap amb això, què passa amb el sant grial? No sé si heu vist el Codi da Vinci o heu llegit el llibre, però allà clarament s'expressa tota una corrent del gnosticisme, que és un corrent cristià de la història, que diu que Jesús es va aparellar amb Maria Magdalena i que d'aquí va sorgir l'autèntica església, etc., que suposadament ha tapat l'església catòlica. És aquesta teoria una mica conspiranoica que apareix en aquest llibre. Doncs bé, s'han fet analogies per part de molts autors, de molts artistes moderns, del sant grial amb la forma, amb aquest arquetip de l'úter femení, per la semblança de les siluetes. Déu-n'hi-do. Ara no el trobem, eh? Ah, l'he trobat. Sí. Per exemple, aquí tenim una recreació del sant grial, amb aquestes nanses. Doncs bé, s'ha estudiat molt en simbologia, com en tot en humanitats no es pot dir res taxativament, però doncs, sobre aquesta semblança del grial o de la sang reial, que podria ser... Ensenyar la imatge anterior, Això és... perquè
és això que dius, no? Aquí tenim, doncs, aquesta imatge estereotipada d'un úter que, curiosament, molta gent ha vist aquí aquest paral·lelisme amb la copa, amb el grial, no? I com també està relacionat, no deixa de ser una copa que recull la sang de Crist. Per tant, aquí, imagineu-vos totes les connotacions que hi poden haver aquí. Si parlem de sexe en el romànic, per dir-vos molt breument que aquestes escultures famoses que veiem en les esglésies, que us deia abans, que són molt explícites, no les trobem tant a Catalunya, però sí a Castella i a França, no? Que trobem, doncs, no sé, aquest senyor amb els collons per corbata i fent-se una... Dotat, Sí. Fets una palla, directe. Fets una palla, sí. Ah, és la mà, no? Sí. O tenim dones exhibint els genitals d'una manera oberta, absolutament, i això està en esglésies romàniques medievals cristianes, del segle XI-XII. La majoria d'aquestes tan pornogràfiques les trobem sobretot a Castella, i en això heu de llegir sí o sí El sexo en el románico, d'Isabel Mellén, una gran historiadora, experta en aquest tema, que bàsicament ho resumeixo molt. Diu, per què apareixen aquestes imatges en un món tan dominat per l'aristocràcia a Castella? Doncs precisament per això, perquè el sexe denotava el poder reproductiu de l'aristocràcia. Per tant, exhibir-se com aquestes dones casades, que ho veiem perquè duen la còfia, duen els cabells recollits, exhibir-se amb un poder sexual, amb un poder reproductiu, era una manera de dir la nostra nissaga està assegurada, no? El sexe és la nostra manera d'exhibir el poder. I en canvi Catalunya, que dominava més el poder comtal i les relacions amb Roma eren més papistes, doncs curiosament aquest sexe més explícit no el trobem tant com el trobem en aquestes zones de Castella, de Cantàbria, fins i tot de... Molt curiós, molt interessant. Ja per acabar, tens aquí apuntat el sexe mem. Què volem dir amb això, amb el sexe mem? Clar, el sexe mem et donaria per moltíssimes coses. Clar, el sexe molt explícit en l'art medieval, per exemple, penso en les vulves irlandeses. Es diuen Shilana Geeks, són unes criatures increïbles, que són com una mena de petits alienígenes. Si els veieu, us fixareu, doncs això. Els tenim per aquí prop, segurament, els trobaríem. Cap al final, no? Sí, són com una mena de petits alienígenes que ensenyen la vagina d'una manera molt oberta, i això s'ha interpretat com un testimoni de les deesses de la fertilitat. És una escultura, la podríem trobar si fullegéssim per aquí, si no, si voleu buscar, doncs això, les Shilana Geeks irlandeses, perquè realment són molt i molt curioses. Ja et dic, semblen com una mena d'alienígenes, És com, saps allò, amb cara d'ET l'extraterrestre? Les tenim per aquí. Sí. I s'estan obrint els genitals. Aquí, sí. Fixeu-vos, Realment sembla fet avui en dia per algun conspiranoic o alguna cosa rara, O aquelles visions d'extraterrestres que es produeixen en granges dels Estats Units als anys 50. Ho trobo molt. Fixeu-vos, de quina manera tan explícita, S'està obrint aquesta vagina que gairebé és una màndorla, és aquesta forma d'ametlla típica del romànic, on s'insereixen els personatges sagrats, no? Que no deixa de ser una forma maternal d'on sorgeix tot, no? Aquest origen del món de Cugbé, que dèiem abans. Doncs a Irlanda, en el món celta, trobem aquestes encara misterioses, molt misterioses figures, perquè encara no se li ha pogut donar una interpretació a si podrien ser herències de les deesses mare de la fecunditat, o si podrien ser, una paraula molt estranya, apotropaiques, que vol dir que foragiten els mals esperits. Això, per cert, és típic de la cultura celta. Halloween, per exemple, doncs les famoses carbasses, totes aquestes cares, en teoria, doncs, també el seu origen és espantar aquests esperits que troben un conducte molt fàcil la nit de Tots Sants, doncs per espantar, vés a saber, podria també ser aquesta presència de les Shilana Geeks, que dins de l'art medieval sexual tenen un lloc privilegiat. Amb aquesta pinta i obrint-se els genitals així... Tu com reaccionaries? No sé. Depèn del moment, no? En què em trobi. Home, No ho sé. És que no sé si és una invitació, una amenaça, no sé. Jo no sabria com prendre-lo, francament. sí, no m'hi posaria bé. Jo crec que d'entrada no m'hi posaria bé. Després ja veuríem, que m'ho expliquis. És increïble, com aquesta cara ovalada d'això, d'alienígena, és una cosa molt, molt singular dintre de l'art medieval, I en aquest cas els podem trobar a Irlanda. Abans de passar a la pregunta que et van fer les convidades del capítol anterior, parla'ns del teu llibre, 30 segons, què hi podem trobar? Amb ulls de romànic és una introducció a l'art romànic per tots els públics, no has de ser historiador ni t'ha
agradar especialment l'art medieval. Si ets curiós, si t'agrada l'art, si t'agrada veure les connexions, com hem estat veient, de l'art, doncs, això, amb les experiències actuals, amb les lectures actuals, amb l'art modern, doncs et convido a fer aquesta mirada a l'art medieval, que per ser tan expressiu, per utilitzar aquests colors tan plans, per ser tan primitiu en molts casos, ha inspirat molts artistes moderns i a mi almenys m'ha servit per fer un munt de memes, que segurament és pel que molta gent em coneix a les xarxes socials, a @romàniccatalà. Nosaltres ens en declarem fans, Ai, que bé. M'agraden molt. Doncs ja haureu vist que ja sigui Donald Trump, ja sigui un Barça-Madrid, ja sigui la qüestió de torn o la moda de torn, ja ho va dir el Romànic, ja ho va anunciar el Romànic, per tant, fent honor al groc de la portada, podem dir que són els nostres Simpson, no? Queda dit, doncs. No, jo o sigui, m'encanta. No, crec que és una manera de acostar al romànic a molta gent que segurament d'una altra manera no s'interessaria. I si a sobre ja descobrim que hi ha tanta connotació sexual, jo crec que encara crida molt més Crida molt l'atenció. també. Doncs tant de bo que així sigui. Quina va ser la pregunta que van fer la Mireia i ma mare? Van preguntar, no me'n recordo ja. Ma mare és ta mare? Ma mare, sí. El capítol anterior sortia la Mireia I la Mari, ma mare. Van preguntar si pagaries Sí, cert. per roba interior usada. Ui, a veure. Però tipus què? A veure. Doncs he imaginat uns calçotets o unes calces usades a qualsevol tipus de fluid. I quan diem qualsevol, Qualsevol. és qualsevol. El del fluid sembla ser que costa més diners. Ah, sí? Exacte. Clar, si fa olor colònia no compra ningú, no? Segurament Jo crec que no, o menys. Jo crec que no, aquestes parafílies no les tinc. Però mira, com que hem parlat molt de tèxtil medieval, sí que pagaria per entrar a veure moltes obres tèxtils que tenen un munt de petjades dactilars i de tota mena. Per tant, sí, aquestes sí que les voldria veure. Molt bé. Sí. No pagaries, doncs, Jo crec que no. No. Paguem per altres coses. Jo crec que aquesta no. Va, perfecte. I ara una pregunta per al convidat o la convidada del capítol. Una pregunta pel convidat. Home, Relacionada amb- doncs mira, portant-m'ho cap al meu àmbit, jo li preguntaria a aquest convidat o convidada, per tu, quina és la pintura o l'escultura que tu recordis de la història de l'art que et resulta més eròtica? Doncs bona pregunta. Pensem-hi. Sí, m'agrada. Hòstia, I seré també. crec que haig de culturitzar-me més en art. Perquè no sé si seria capaç de respondre. Jo en tinc una i mira, me n'hauria d'anar a Gustav Klimt, el famós autor del Petó, no tant pel Petó, que és més romàntic, però sí una representació de Dànae, aquesta deessa, que va ser un dels molts amors infidels de Zeus, i a un moment que li cau una pluja daurada. Això és literalment així, perquè Zeus es manifesta d'aquesta manera meteorològica. Has dit que es diu el quadre? Dànae, de Gustav Klimt, i és una meravella. És una dona pèl-roja ajaguda, una escena absolutament sexual i eròtica, A mi em sona això. amb unes cuixes meravelloses, doncs, i veiem com li està entrant la pluja daurada. Ras i curt és això, I està fet realment amb una modernitat i amb un atractiu, amb un erotisme molt particulars. Ostres, interessant. Doncs queda dit, ho mirarem. Sí. Joan Pau i Narejos, moltes gràcies A vosaltres. per venir al programa d'avui. Ens ho hem Interessant. superinteressant. Tant de bo tinguéssim més temps. Perquè podríem Sempre ens estar... passa el mateix. Sí, a més ens han quedat imatges per veure, però molt interessants. De Doncs- veritat, moltes gràcies. A rascar una mica més i ja ho sabeu, salut i romànic. Exacte. Acabem sempre els capítols amb el nostre lema, que és Carda sense vergonya, carda en català. Nosaltres diem la primera part i tu, si vols, Molt bé. ens dius l'última, d'acord? Jo he de dir carda en català? Exacte. Carda sense vergonya. Carda en català. Gràcies, fins la propera. Adéu. Merci, adéu.